a la Casa de la Cultura de la nostra ciutat per celebrar un acte faller. I és que des que ha començat l'any no hem parat. Les exaltacions de les falleres majors, la cavalcada del ninot, la crida, sopar de germanor, infinitat d'actes que es complementaran amb l'esperada Setmana Fallera de les Falles 2024. Així tenim una bona mostra amb els ninots que cadascuna de les comissions ens han portat. D'ací un moment sabrem quines són les comissions guanyadores. A l'exposició també podem veure els llibrets de les 6 comissions falleres. 6 llibrets darrere els quals hi ha un treball intens dels fallers i falleres encarregats i que de nou hem pogut sentir el nom de les nostres 6 comissions falleres ben fort als premis de la Generalitat Valenciana, amb el 75è premi de la Falla a la Via, el 42è premi de la Falla a Passeig, el 33è premi de la Falla a la Dula, el 16è premi de la Falla Prado, el 7è premi de la Falla Cambro, i el primer premi, sent així el millor llibret de la Comunitat Valenciana de la Falla Portal de Valldigna. És un orgull per al poble de Tavernes de la Valldigna la defensa de la llengua i la cultura que any rere any mostren els fallers amb els seus llibrets. Demanem la presència de les falleres que formen l'acord d'honor de la fallera major de Tavernes de la Valldigna. Carla Ferrando Talens. Júlia Fèlix Grau. Clara Cantus Enguix. Carmen Carbó Grau. Eva María Rodríguez Palomares. I de la nostra fallera major de Tavernes de la Valldigna, any 2024, Gemma Antur i Alonso, que vindrà acompanyada pel president executiu Òscar Díscar Arlandis, per l'alcaldessa de la ciutat i presidenta nata de la Federació de Falles, Junta Local Fallera, Nalara Romero i Giner, i pel regidor de festes, Carlos Torres i Fillol. Moltes activitats hem realitzat des que ha començat l'any faller. Enguany en aquest acte farem entrega dels premis que ja són coneguts per totes i tots. Comencem pel campionat de futbol. Falla Cambro, 6è classificat femení i 4è classificat infantil.
detto che poi lo tiravo. No tenim res mal. Per si acaso. No estem... No se l'ho dit, però... No, que deurien estar preparats i que no deurien besar a tots. Per no ralentitzar. Falla Portal de Valldigna, quart classificat femení i tercer classificat infantil. Falla Prado, tercer classificat femení i cinquè classificat infantil. Passeig, segon classificat femení i segon classificat infantil.
de postals de Nadal. Categoria 1-2 anys, Mia Palomares Altur, de la Falla Portal de Valldigna. Categoria 3-5 anys, Flàvia Talents Ibáñez, de la Falla Portal de Valldigna. Categoria 6-8 anys, Paola Ábalos Pons, de la Falla Passeig. Categoria 9-11 anys, Irene Estrut Albacete, de la Falla Portal de Valldigna. Categoria 12-14 anys, Aina Jover Canyamàs, de la Falla Passeig. Concurs de narrativa infantil. Categoria de 6-8 anys, Mar Hidalgo Solanes, de la Falla Prado, amb l'escrit Les Falles. Categoria 9-11 anys, Llum Palomares Díaz, de la Falla Portal de Valldigna, amb l'escrit Gran sentiment d'una fallereta. Categoria 12-14 anys, Gala Blasco Escrihuela, de la Falla Portal de Valldigna, amb l'escrit també un ninot no valent. Premi al concurs de fotografia Paco Teodoro de les Falles 2024, patrocinat per Què Foto Estudi, a la fotografia de la fallera Sara Català Landis, de la Falla Portal de Valldigna. Al igual que l'any passat, anem a fer saber a totes i tots el guanyador o guanyadora del concurs de la Lletra d'Or de les Falles 2024 de Tavernes de la Valldigna amb la seva crida telefònica. Celia Martí Ferrando. Bueno, el escriu guanyador ha sigut l'Eda
Soledat Joiosa de Celia Martí Ferrando de la Falla Passeig. Podeu pujar per representants. Abans de seguir i com que rectificar és de savis, hem tingut un error en el recompte de vots i hem donat el màxim col·lejador al xiquet que no era i anem a fer-li entregar ara al xiquet Ferran Martí de la Falla d'Adulà com a màxim col·lejador del campionat infantil. I ara sí, i d'acord amb les valoracions del jurat, anem a fer entrega al premi al millor ninot de les falles infantils. Ahí están els números, Reunit el jurat qualificador de les falles de Tavernes de la Valldigna, designat per la Junta Central Fallera, acorden atorgar per unanimitat el premi al ninot indultat infantil, patrocinat per l'Excusa Perfecta, a la falla número 3, la falla anem a conèixer també el que ha sigut distingit com a millor ninot de les falles grans. És una prisa que no ve.
Falles de Tavernes de la Valldigna designat per Junta Central Fallera, acorden otorgar per unanimitat el Premi al Ninot Indultagran patrocinat per l'Excusa Perfecta a la falla número 6. La comissions falleres guanyadores i acomiadem a l'acord d'honor de la fallera major de Tavernes de la Valldigna, Carla Ferrando Talers. Júlia Félix Grau. Clara Cantus Enguix. Carmen Carbó Grau. Eva María Rodríguez Palomares. Y a la fallera major de Tavernes de la Valldigna, Gemma Altur Alonso, al president de la Federació de Falles, Junta Local Fallera, Òscar Díscar Atlantis, a l'alcaldessa de la ciutat, Nalara Romero Enginyer, i al regidor de festes, en Carlos Torres i Fillol. Esperem que gaudim de l'exposició que vos